En aquest nou capítol del programa Memòries de Calafell Televisió recordarem la inauguració del local social de la penya barcelonista de Calafell, que en aquell temps estava al carrer Montserrat. S'inaugurava el 17 de maig del 1993 amb una gran celebració, on hi van participar tots els culers de Calafell. Al sopar estava present, entre d'altres, Nicolau Casaus, exvicepresident del Futbol Club Barcelona, i que va portar els últims trofeus aconseguits pel Barça, entre ells la Copa de la Primera Lliga de Campions, a Wembley, el 1992. Directius i gent del Barça, socis de la penya, benvinguts a la inauguració del local social, benvinguts a casa vostra. Us oferim amb tota la il·lusió de que hem estat capaços de crear amb aquests 47 dies de gestió un lloc del Barça, un racó on la gent barcelonista parli amb gent barcelonista, comentari de l'últim partit, discrepació de l'alineació, canviant el joc, parlant del proper títol, vet aquí, fent Barça. Perquè el Barça es fa cada dia, des de la primera discussió del bar fins al viatge a l'estadi per cridar el gol més esperat. Tot això ha nascut la penya de Calafell. La penya som nosaltres i sou vosaltres. Som del Barça i sou del Barça. Tots ho hem fet possible. Som gent de Calafell, gent tossuda, ferma i tenaç. Que ho donem tot quan convingui. Que aquesta força que diu Barça aglutini tot el bo de nosaltres i de Calafell.
prenguem la copa d'alegria dient visca la penya! Visca! Presidenta, amigues, amics, hi ha coses importants a la vida, moltes coses importants. La primera de totes, naturalment, la família, el més important del món. Per nosaltres, catalans, el nostre país, és molt important. Però després hi ha una altra que resumeix totes les coses bones d'aquest món, que resumeix la forma de ser i d'entendre la vida, que ens marca no solament a Calafell, que diria que per tot el món. Ser del Barça. Això és el més gran que ens pot passar als que som amants de l'esport. Ser-ho a través del Barça dona un relleu especial, perquè el Barça té una filosofia en quant a l'esport, que és la que aquest, l'esport, ha de ser conducte i camí de fer amics per tot arreu. I el Barça els té. Els té per Amèrica, els té per Europa, els té a Catalunya naturalment i els té a la resta d'Espanya. L'esport ha de ser això, ha de ser un llenguatge diferent al llenguatge de tot el món, diferent sobretot aquell llenguatge de canons disparant sobre cercs desvalguts, ha de ser un llenguatge d'amor, de voluntat d'entregar-nos als altres. El Barça vol complir en aquest món la missió que li ha estat encarregada de fer-nos dignes d'aquest vell país que és de Catalunya. Jo vull donar-vos avui la benvinguda, l'entrada a aquesta gran família que formem al Barça. Us dono l'entrada satisfet i content. Ja em dolia que Calafell no tingués penya del Barça. Jo tinc grans records de Calafell. Aquí havíem vingut quan guanyàvem les 5 copes. Aquí veníem amb en Dausi i la seva esposa, amb en Kubala i la seva esposa i els fills. Havíem estat un dels que se'n deia Maricel o quelcom per la teva. Allí vam estar i a mi em dolia enormement que no pogués venir a inaugurar la penya. Finalment, aquests bons amics, capitanejats per aquesta gran Manolita, que té una voluntat de servir el Barça enorme, jo espero i desitjo que aquesta estatge on estem sigui la llar del bon barcelonisme, aquest barcelonisme que entenem tots, sense odiar a ningú. Nosaltres no tenim enemics dintre de l'esport. Quan s'acaba el partit som germans tots, tots anem amb el mateix vaixell, tots intentem arribar al primer, però hem de pensar que per arribar al primer hi ha d'haver un segon i un tercer i un quart. Sense ells no tindria relleu, perquè no hi hauria primer. Per tant, nosaltres no podem ser enemics de cap club, perquè gràcies a ells hem sigut primers durant els anys i aquest any també ho serem. Que la vida d'aquesta penya sigui pròspera, que passeu moments agradables aquí i que ho passeu junts, justament en els moments en què les coses vagin malament. Perquè és cert del Barça quan les coses van bé és fàcil, però quan s'és autènticament barcelonista és quan es demostra quan les coses van malament. Ah, això m'agrada. Si les coses que han anat malament al llarg i ample de la història, jo us explicaria anècdotes tremendes. Un any ens van clausurar el camp. Era l'any 25 i ens van clausurar el camp. 3 mesos. En aquells 3 mesos no hi va haver ni una sola baixa de cap soci. Tots van continuar pagant. Per tant, en els moments difícils, bons amics, sobretot els penyistes, heu de ser els que esteu més al costat del Barça, perquè llavors sí que us necessitem. I les penyes són per això, per quan les coses van malament, treure el cap i demostrar que estimem el club per damunt dels resultats. Que l'esport es guanya, porta més perd, i que sapiguer perdre en senyoriu, a voltes és més important que no pas guanyar. I el Barça, naturalment que perd, al llarg i ample dels gairebé 100 anys d'història, hem perdut moltes vegades, però de tots els camps hem sortit orgullosos en el cap alt. Que sigui aquesta estatxa llarg vostra i que per molts anys, i que us pugui venir a veure moltes vegades. Gràcies.
nom del Consell Directiu de la Penya Barcelonista de Calafell, agraïm la vostra assistència. Particularment, vull agrair al senyor Josep Meli, que ha sigut l'autor de l'escut de la penya. Era aquell crit de visca el Barça. Per això us dic que el nom de Barça no és tan sols a l'àmbit esportiu, no és tan sols a l'àmbit del futbol o del hoquei, sinó que és un àmbit de pàtria i de país. És per això que jo no vull esperar més. Us vull desitjar a la penya que tingueu una llarga vida i que en aquesta llarga vida ens ajudeu a l'Ajuntament i al poble de Calafell a seguir vivint un poble viu, un poble dinàmic i ser un poble que moltes activitats són l'enveja de tots els voltants. A tots vosaltres, aquesta força que avui teniu, la continueu portant endavant per bé del Barcelona, per bé de Calafell, però també per bé de Catalunya. Moltes gràcies. Gran presidenta, amiga Margarita, amics de les altres penyes, amigues i amics, nit de màgia, avui. I sobretot per aquest personalisme que respireu, per aquest personalisme que expressa els vostres ulls, que és expressió sincera d'àlegria. Moltes gràcies pel vostre acte, que arriba en el fons del meu cor. Per a voltes estic un xic cansat, perquè fa anys que no sóc jove i em sento una mica defallit, amb un pau desplaçat per les penyes, perquè això és la millor injecció de moral que em poden donar. Jo aprenc de les penyes, n'aprenc tot el poquet que sóc dintre del club, ho dec de les penyes. Elles són la meva vida i res em fa tan feliç com em diu que sóc el pare de les penyes. Avui ja no m'haurien de dir pare, m'haurien de dir l'avi o el besavi. Però continuen dient-me el pare, vol dir que ara em diuen tot, encara sóc capaç de presentar a barcelonistes. Avui també teniu els gots de que aquí ens honrin aquest acte els que realment han escrit la història del futbol club Barcelona. Jo no li he escrit res i fet pel Barcelona, en canvi el Barça ha fet molt per mi. Però aquí hi ha quatre persones que han fet molt pel club. Són aquells que han defensat la nostra camisola, aquells que han defensat arreu del món els nostres colors. Ells són els que han fet el Barça ahir, avui i el faran demà. Ells són els que escriuen la història amb la seva actuació. Avui juguen nosaltres, però un dia els Palaus, els Vidal, els Sadurní, el nostre Sadurní d'aquestes terres, i no cal dir aquest gran Mariano Gonçalvo, feren pel Barcelona que avui sigui un dels clubs més famosos per ells. Per vosaltres us prego un aplaudiment per això.
cap títol, ni cap color de pell, ni cap llengua. El Barça únicament es vol que senti a dintre el club i que s'estigui el club i sobretot que se'l respecti. Nosaltres no diem que som els millors, però sí que diem que som els més. I diem una altra cosa, que som diferents. Si només fos un club amb un equip de futbol disposat a una pilota rodona ficar-la dintre d'uns pals, no seria possible que a totes les parts del món hi hagi barcelonisme. Jo he inaugurat penyes per Amèrica, a 9 països, per tot Europa, per tot Espanya. En aquest moment comentava la meva treballa que en aquest moment hi ha moltes més penyes a la resta d'Espanya que a Catalunya, per una raó natural, perquè la geografia és molt més gran. Però si veiéssim el vent de l'Ejo, i a Irún, i a Alacant, aquests pobles d'altra llengua, d'altra cultura, quan parlen del Barça, no sabeu el que emociona quan entro en aquest acte celebrat al vent de l'Ejo, i quan jo entro es posen de peus i canten en català el nostre himne, no sabeu com m'emociona això, pensar que el Barça serveix per agermanar, que és la nostra finalitat, agermanar a tot el món. Masses coses dolentes ens separen. Que callin les boques dels canons i que respirin els llavis, que parlin de cor i d'afecte entre tots els homes i dones de tot el món. Aquest és el Barça. Per això el Barça és estimat per totes parts del món. I naturalment és envejat, cosa que ens honra. Però nosaltres no contestarem mai a les provocacions. Sempre direm que som adversaris de l'equip sobre la gespa, mentre juguem. Però quan s'acaba el partit, tota la gent de l'esport per nosaltres són germans. I no ens dol que tinguem forts rivals. Això ens honra, perquè si no és possible això, com és possible que el primer sigui si no hi ha un segon i un tercer? Perquè hi hagi un primer, hi ha d'haver un segon i un tercer i uns últims. Per tant, per ser primer, hem de voler que ens acompanyin en tots els campionats, en tots els esports, equips forts, clubs forts. Per tant, perquè la victòria serà més honrosa. I si perdem, perdre com sempre, cap alt i ulls mirant al cel, perquè perdent també es pot guanyar. Per vosaltres, amics meus, com sempre, i deixo aquí una part del meu cor. Us estimo, de debò. Us estimo perquè us veig tan sincers. Si aquest Barça no és solament un club, i ho digui en el seu dia que ho podia dir, què és, doncs? Amics meus, és un sentiment. El Barça és un sentiment conèixer homes i dones de tot el món, sense condició econòmica, sense condició social, sense religió, sense res que ens separi. El Barça vol a tots, perquè entre tots farem aquest gran Barça, farem un gran Calafell i farem una gran Catalunya. Gràcies! Senyor Casaus, en nom de tota la penya de Calafell, que us tenim aquest projecte. Amb vosaltres i per sempre, l'Espai!